notícia que presento és un intent de fer veure que Lorenzo Valla, un dels grans humanistes de l'Itàlia del segle XV, llatinista, crític en el món historiogràfic, podria ser Llorenç Desvalls. De fet, hi ha Lorenzo Valla, també se li diu Valencis, en la majoria de cartes que ell escriu, i també en textos en llatí se l'esmenta sovint com a Valencis, i Valencis en llatí vol dir de Valls o de Vall, o de Vall. I els Desvall a Catalunya també se'ls diu de Vall o Desvall. Per tant, a través del cognom, la identitat de noms, això ja va permetre que jo m'aproximés força a la possibilitat que fossin el mateix. Després trobem doncs, que en Lorenzo Valla és a la batalla de Gaeta amb les tropes catalanes, amb les naus catalanes, i és fet presoner a Milà i està al costat d'Alfons el Magnànim. I a partir d'aquí ens diuen, a partir d'aquí ja serà secretari reial d'Alfons el Magnànim. Doncs no deixa de ser molt curiós que la cancelleria de Nàpols hi ha els Desvalls, i també hi ha un Desvalls que és fet presoner a la batalla de Gaeta i que també comparteix presó amb Alfons el Magnànim. Per tant, amb això i amb algunes curiositats més, vesteixo la hipòtesi que Lorenzo Valla és en Llorenç Desvalls. I quina importància té, Pedro? Doncs la importància que té és perquè si en Leonardo, si en Colom, si l'Americo Vespucci, si en Pietro Mártir de Anghiera no són els qui diuen que són, doncs potser el paper dels catalans a Itàlia va ser molt més important del que fins ara havíem sospitat, i aleshores potser també podríem connectar el Renaixement d'Itàlia amb el Renaixement català a Itàlia. O sigui que el Renaixement, en el fons, seria alguna cosa impulsada també, o una part d'aquest Renaixement seria impulsada per catalans a Itàlia, i això és el que s'ha esborrat a la història, i de mica en mica ho podem anar recuperant.